el que és aquesta gran indústria que s'ha convertit, que d'alguna manera ha capturat les institucions i ens sembla, i ha capturat els espais públics i ens sembla negatiu. I el tercer aspecte que volem comentar és tot el que té a veure amb la democratització de les institucions i com hauria de funcionar, no?, aquesta nova política que el Jaume comentava, no?, incorporant també elements, doncs, de decisió, no? Nosaltres volem decidir, volem que la gent decideixi, volem recuperar el sentit primigeni, radical, no? Radical vol dir anar a les arrels, no?, de la democràcia, que vol dir igualtat, justícia social i capacitat de poder, i de poder decidir per part de la gent. I això també volem incorporar-ho, incorporant també, com és obvi, no?, avui tenim el darrer cas d'imputació per corrupció a un altre ajuntament de Catalunya, doncs voldríem incorporar la idea de compromís ètic, no?, de no privilegis pels polítics, de control de les portes giratòries, de transparència. Em sembla que són elements bàsics mínims que cal incorporar. Res més, i esperem després, doncs, contestar aquests punts. Ada. Bé, doncs, bona tarda. Moltes gràcies per haver vingut. Fem una intervenció breu perquè en realitat hi ha moltíssimes coses a explicar de la proposta de Guanyem, però insistim, és una roda de premsa i per tant el protagonisme ha de ser de la premsa, que pugui fer totes les preguntes que vulgui fer. Però sí que complemento les idees bàsiques que ja s'han plantejat de Guanyem, que han fet els meus companys també portaveus, el Jaume i el Joan. Primer voldria fer un aclariment i una petició als companys i companyes de la premsa. Sabem que les inèrcies són fortes i que, a més, la tasca és difícil en els mitjans de comunicació. S'ha de resumir en poques paraules i amb titulars una realitat cada dia més complexa. Però sí que us volem demanar un esforç perquè, efectivament, la realitat està canviant molt ràpid, i específicament la realitat política, no? I aleshores és una temptació a l'intentar reduir fenòmens complexos a personalismes i a sigles, no? I Guanyem, igual que altres iniciatives, perquè Guanyem no és la primera iniciativa que es planteja doncs un procés de revolució i de radicalitat democràtica, però sí que és un pas més, i des de Guanyem voldríem, demanaríem que fem un esforç per no reduir això a l'Ada Colau o a la confluència de partits, perquè Guanyem vol ser molt més que això, no? Això, Guanyem Barcelona no és idea de l'Ada Colau, sincerament, no és idea de l'Ada Colau, tampoc és el xiringuito de l'Ada Colau. És una iniciativa que respon a un debat molt ampli de la ciutadania i dels moviments i col·lectius que porten molts anys treballant als barris, a les ciutats, i precisament ha estat impulsada per un grup ampli d'unes 200 persones que porten 2-3 mesos treballant molt intensament, fent molta feina invisible perquè avui aquest acte sigui possible. I a més, Guanyem vol ser, o sigui, aquestes 200 persones ens hem organitzat per fer un dispositiu de mínims, que és el que presentem avui, com a plataforma ciutadana, no com a candidatura, com a plataforma ciutadana, que el que fa és posar sobre la taula un debat que en realitat ja està en els carrers i en els moviments, i és que sabem que la democràcia l'ha de fer la ciutadania en el dia a dia, que la democràcia no es delega més que mai, però també sabem que actualment hi ha un bloqueig institucional i que, per tant, són temps en què s'ha acabat de delegar, cal que la ciutadania ens tornem a ocupar de les nostres institucions per acabar amb aquest bloqueig que ens trobem avui amb una democràcia segrestada, amb unes institucions que responen a uns poders fàctics, a uns lobbies, a unes multinacionals i no a l'interès general i a les demandes ciutadanes, no? Aleshores, bueno, el que pretén la plataforma ciutadana és, avui sortim amb aquest dispositiu de mínims, amb aquest plantejament, amb aquest document de mínims que acaba de comentar el Joan. Per nosaltres és molt important una idea que crec que s'està plasmant en els carrers i en les mobilitzacions dels darrers anys, que és que s'està produint ja una confluència cada dia més gran. És a dir, Guanyem Barcelona, igual que altres iniciatives que s'estan produint, creiem que respon a un sentir majoritari de la ciutadania, a una gran majoria social, que està demanant que fiquem al centre la democràcia, els drets humans, la satisfacció de les necessitats bàsiques de les persones. Aquesta confluència ja s'està donant avui. Ens estem trobant persones molt diverses, molta gent
que no està organitzada i que mai havia fet res de política, altra gent que està organitzada en moviments socials, altres que estan en organitzacions polítiques, gent diversa que està organitzada o no organitzada, ens estem trobant dia a dia aturant desnonaments, fent allò que haurien de fer les administracions i no estan fent. Estem aturant els desnonaments, com avui mateix les veïnes i veïns tornaven a aturar un desnonament a Nou Barris, com cada dia està passant en aquesta ciutat. Ens estem trobant en les manifestacions contra les retallades, ens estem trobant com ens trobàvem ahir a la presentació de la iniciativa legislativa popular en defensa de l'educació pública i de qualitat, de la ILP de renda garantida i de les marxes de la dignitat que estan ara en una setmana de mobilitzacions i així tants i tants altres exemples. Gent molt diversa, que tenim diferències, que provenim d'espais diferents, ens estem trobant per defensar aquests drets bàsics. No? Aleshores, aquesta confluència que ja s'està produint en els carrers, creiem, i creiem que no és una idea nostra, sinó que és una idea, insisteixo, d'una majoria social, creiem que és un moment en què s'ha de traslladar a les institucions per rescatar aquestes institucions i no simplement per presentar-nos a unes eleccions i guanyar, que efectivament guanyem Barcelona, pretén guanyar l'Ajuntament de Barcelona, clar que sí, però no volem guanyar l'Ajuntament de Barcelona per ocupar els càrrecs d'uns altres, sinó que volem ocupar les institucions per obrir-les, per transformar-les, per ficar-les realment al servei de la ciutadania, d'una ciutadania que ja està organitzada. No? Aleshores, des d'aquest esperit, el que deia, avui només presentem una plataforma ciutadana, no una candidatura. Ada Colau no és candidata a dia d'avui. Si algun dia algú ha de ser candidat, es decidirà de forma democràtica, amb la participació de tothom. Però a dia d'avui el que presentem aquí és una plataforma ciutadana que el primer que vol fer és demanar si això que estem plantejant és una bogeria o si realment respon a un sentit majoritari. I per això, intentant buscar noves formes de pràctica democràtica, en lloc de pensar que som uns il·luminats i que tenim raó, el que fem és treure aquest document de mínims i el manifest que està signat per més de 160 persones que podeu ja veure a la pàgina web traduït en diversos idiomes i que també teniu aquí que se us pot repartir. Doncs aquests documents es presenten avui, s'obren el debat i comença un procés de validació. Un procés de validació que durarà tot l'estiu fins al 15 de setembre, on hi haurà diferents mecanismes que ens hem proposat per validar aquesta hipòtesi de partida. D'una banda, una validació a través de signatures electròniques, a través de la web. Demanem a la ciutadania en general que si creu que guanyem Barcelona s'ha de fer, que ho validi i ho signi també. No? I nosaltres estem recollint aquestes signatures a través de la web. I ens hem proposat recollir d'aquí al 15 de setembre com a mínim 30.000 signatures, com a mínim, de les quals esperem que almenys la meitat siguin de la ciutat de Barcelona. Com a mínim 15.000 signatures de la ciutat de Barcelona. En cas de no aconseguir aquestes signatures, ens replantejarem la hipòtesi, el procés que haurem fet segur que no haurà estat inútil perquè haurà estat molt ric i servirà per altres processos, però no tiraríem endavant la hipòtesi d'una candidatura ciutadana a l'Ajuntament de Barcelona perquè pensem que el mínim és aconseguir aquestes signatures. Però sabem que amb signatures no és suficient. I per tant, immediatament, en paral·lel, també durant el mes de juliol, començarem una sèrie de xerrades que s'anunciaran a la pàgina web a diferents barris de Barcelona per no només validar i contrastar la hipòtesi de guanyem Barcelona, sinó també per debatre en els barris quin és el diagnòstic de la ciutat, quines són les prioritats. A partir d'aquest document de mínims que hem fet i que presentem com a document d'iniciar el debat, però entre tots i totes per acabar de definir quins són aquests mínims, aquests objectius prioritaris que ens hem de plantejar i com ens hem d'organitzar. I per tant, si aquesta validació arriba a bon terme, tant aquestes trobades en els barris com aquestes signatures, aleshores, a la tardor, entre el mes de setembre i octubre, és quan ens trobaríem per acabar de definir quin seria el mecanisme organitzatiu per tirar endavant una candidatura de confluència a l'Ajuntament de Barcelona. Simplement per acabar ja donar-vos el pas, que m'estic allargant, simplement dir que per mi tres idees bàsiques de la hipòtesi de guanyar en Barcelona és que hi ha recursos suficients i, per tant, és inadmissible que cada dia hi hagi més gent empobrida i augmenti la desigualtat a Barcelona, Catalunya, Espanya, però els recursos hi són, el que passa és que estan pitjor repartits que mai. Una altra segona constatació és que som majoria la població
que estem farts, que estem farts de la vella política, d'aquesta política al servei dels corruptes, al servei dels poderosos, i que cada dia més menysprea a la ciutadania. Per tant, això, hi ha recursos suficients. Segona idea, som majoria la població que vol canvi, que vol una renovació política profunda i no només formal, no? I com que hi ha recursos suficients i com que som majoria, creiem que és una hipòtesi àmpliament compartida, que això s'ha d'intentar, no? Que és possible que ens equivoquem, sabem que no som ni els primers ni serem els últims, però el que seria el major error de tots és no intentar fer aquest pas i demostrar el que ja estem demostrant als carrers, que és que la ciutadania avui va molt pel davant de les institucions. És la ciutadania la que ha previst la crisi, la que ha previst la bombolla immobiliària, la que està aturant els desnonaments, la que està fent front a les retallades, la que està defensant el dret a la sanitat, el dret a l'educació, molt per davant de les nostres administracions públiques. I aquesta també ha de ser la nostra fortalesa, que ens ha de convèncer que som capaços d'anar a les institucions, transformar-les, obrir-les i ficar-les al servei del bé comú. Moltes gràcies. Ja quan vulgueu, si voleu fer preguntes, comentaris... Si us sembla, us proposo fer una ronda de preguntes i després us responem o com voleu que ho fem. Una a una? Vale, d'acord. Sí, si podeu fer servir el micròfon, perquè així com que també s'està retransmetent en streaming per les xarxes. Bueno, avui sí que us volíem dir que... ara respondré la pregunta, però sí que us volíem dir que avui és la presentació de Guanyem Barcelona, que com hem dit és una plataforma ciutadana, un projecte col·lectiu. Nosaltres estem aquí avui no tant com Ada Colau, Jaume o Joan, que també, però estem sobretot com a portaveus d'aquesta iniciativa i per tant avui estem presentant la iniciativa de Guanyem i no tant amb posicionaments personals, no? Però bueno, breument, vull dir que a partir de demà també hi haurà ocasions de fer entrevistes als diferents portaveus i es podrà entrar molt més en detall de moltes més percepcions, però breument sí que et puc contestar. Que jo en concret hagi fet el pas no vol dir que hagi canviat la meva opinió sobre la necessitat i la utilitat extrema avui de moviments ciutadans i socials com pot ser la plataforma Afectats per la Hipoteca o altres. No és que ni jo ni altres persones que venen de diferents mobilitzacions que participen a Guanyem no pensem que és que ja no serveixen o no són suficients aquests moviments ciutadans i per això s'ha de fer el pas a la institució. Al contrari, els moviments en els barris, els moviments ciutadans com la plataforma Afectats per la Hipoteca, s'ha demostrat que són més necessaris que mai per donar resposta a les necessitats concretes de la ciutadania davant d'unes administracions que han baixat els braços i no s'enfronten als poders fàctics. Per tant, aquests moviments són més necessaris que mai. Però al mateix temps també és veritat que ens trobem en una situació on aquestes administracions, com dèiem, estan absolutament segrestades pels interessos econòmics i ens trobem una vegada i una altra amb un bloqueig institucional del que són les demandes ciutadanes. La PA és només un exemple, però en podríem ficar molts altres. La PA ha aconseguit el màxim suport social al que pràcticament es pot aspirar. Un 90% de les enquestes li donen, diuen que l'opinió pública està d'acord amb les demandes de la ILP, ha reunit 1,5 milió de signatures, té el suport del Poder Judicial, d'Europa, de Nacions Unides, però hi ha unes majories parlamentàries que bloquegen les demandes de la ciutadania. Per tant, és evident que no és en substitució de, però també cal abordar el plànol institucional. Cal abordar el plànol institucional per fer que efectivament les institucions i sobretot els recursos públics que estan gestionant aquestes administracions es fiquin al servei de la majoria i de l'interès general, no? I per tant, és un pas complementari, però en cap cas és un pas substitutiu. Jo tinc diverses preguntes, li faré primer una a la senyora de Colau. Això que acaba de dir vostè no és una mica perillós? Jo recordo, per exemple, vostè quan va presentar la ILP al Congrés deia si el Congrés no ho aprova, això no és democràcia. Si el Congrés no ho aprova, això no és democràcia. Ui, això és una mica perillós, perquè jo tinc una certa edat, la no democràcia era el Franco. És a dir,
si insistim en aquest allò, la democràcia segrestada, no sé què, no és un missatge molt perillós? Puc contestar jo? Si vols contestar, sí. Sí, jo crec que el que no podem és confondre els termes. La democràcia no és només eleccions periòdiques, partits competitius, possibilitat de que el que mani quedi desplaçat pel que perd. Això és només l'esqueleto de la democràcia. Si mirem la història de la democratització dels estats, democràcia vol dir justícia i vol dir igualtat també, i vol dir capacitat de decisió del poble. Per tant, si el que fem és reduir la democràcia a l'esquelet mínim de dir qui guanya les eleccions, però que aquest que guanya pot decidir el dia després no complir el programa electoral i fer-ne un altre, i sap que té el xec en blanc per fer el que vulgui durant 4 anys, jo crec que això no és democràcia tampoc. Llavors el que jo crec que no podem és canviar els termes, no? I dir, no és democràtic perquè vostè no respecta les decisions de les eleccions. No, o sigui, les eleccions no són un xec en blanc. La legitimació es guanya també sobre la base d'omplir de contingut els resultats electorals. I omplir de contingut vol dir parlar de justícia, vol dir parlar d'igualtat. Si cada vegada creix més la desigualtat, es prenen decisions sense consultar el poble, podem parlar de democràcia? Li torno la pregunta. Escolti'm, a mi... Ara? Sí, a mi tampoc m'agrada la majoria absoluta del PP, però va haver-hi unes eleccions... Sí, de sí, per això no... Quina culpa tenim, no? Jo no dic el contrari, jo li estic dient... Jo no dic el contrari, no poso un dubte que van guanyar les eleccions. Jo el que estic dient és que no podem deixar en un esquelet el concepte de democràcia i només parlar d'eleccions. Hem de parlar també de continguts, de compliments dels programes, de desigualtat, de dir si aquesta democràcia respecta o no respecta la decisió diguem, la capacitat de decisió de la gent. No? Deixi'm fer-li una altra pregunta a vostè i després una parlada, Clau. Sí, tenen raó. Vostè era considerat un intel·lectual proper a Iniciativa i havia participat en alguns actes. No sé si la seva presència aquí o el fet que sigui vostè un dels promotors s'ha d'interpretar com que guanyem fa forat en sectors propers a Iniciativa. Aquesta candidatura és una candidatura... Aquesta plataforma és una plataforma plural. O sigui, aquí hi ha gent que procedeix de tradicions molt diferents. I si vostè repassa la llista de les 160 persones que han signat aquesta convocatòria, veurà, tindrà feina anar veient tots els perfils de la gent. Aquell va ser el que va proposar la candidatura de l'Ernest del Pasqual Maragall. Aquell va ser el que va proposar, o sigui, que si comencem a mirar el que és una plataforma plural que s'ha unit, que es reuneix perquè té aquesta voluntat d'acció, el buscar els backgrounds de cadascú per saber si és... Jo, des de l'any, que recordi bé, no hem de parlar de mi, no? Però des de l'any 80 em sembla que no milito cap partit, per tant, no és el meu problema aquest. Última pregunta, que si no m'apreta. Vostès estan a favor de la iniciativa per la renda mínima garantida. Són 3.000 milions d'euros anuals segons càlculs de la Generalitat. Això com es paga? Bueno, això, insistint en la idea d'abans, no sóc jo qui ho ha de respondre. Hi ha gent que ve treballant amb la ILP de la renda garantida des de fa molts anys i em consta que és un tema molt treballat i que podríem discutir. Evidentment, no és amb el pressupost actual i les formes de fer polítiques actuals de la Generalitat com es paga aquesta ILP. Ja m'ho crec que no la poguéssim pagar. El que passa és que qui està plantejant la ILP de la renda garantida està plantejant també que s'hauria de fer una auditoria del deute, que s'hauria de veure quin deute és legítim i quin no és legítim, que quines despeses es prioritzen, i aleshores estem en el mateix de sempre. Nosaltres diem que els recursos s'han de ficar al servei de les necessitats més bàsiques i de l'acompliment dels drets humans i dels interessos generals de la ciutadania i no, com s'està fent fins ara, prioritzant el pagament d'uns deutes que considerem il·legítims, per exemple, entitats financeres que han estat rescatades amb diners públics sense cap mena de contrapartida. Bé, de nouspartits.com. Teníem el dubte de saber si tot el treball que s'ha estat fent des de la plataforma d'afectats per la hipoteca, moltes de les propostes tenen un abast nacional o de l'estat espanyol o de més. Aquesta candidatura ha previst ja quins aspectes de la plataforma podria portar a terme en el cas de que s'iniciés aquesta candidatura a nivell local? A nivell local, quines coses podrien treballar? Mesures de la PA? Sí.
Sí, això, de fet, ja ho ve dient la plataforma d'afectats per la hipoteca ja fa molt de temps que ho diu, no? Sempre ho hem dit que encara que hi ha competències que són estatals, com és el tema de la llei hipotecària, la llei d'enjuiciament civil, però en matèria d'habitatge hi ha competències autonòmiques i hi ha competències municipals en matèria de sòl i d'urbanisme. I en qualsevol cas, més enllà de les competències, el que venim dient també és que quan hi ha una situació d'emergència habitacional, com és el cas d'ara, emergència social en general, però i en concret també emergència habitacional, i a més no és un problema de recursos, sinó que hi ha una superabundància de recursos, hi ha milions de pisos buits, al mateix temps que som el país rècord en desnonaments a tota Europa, doncs es tracta de gestionar bé aquests recursos per donar resposta a l'emergència, igual que ens faria amb altres situacions d'emergència. Per quan hi ha una situació d'emergència, qualsevol administració ha de ser competent i, per tant, interpel·lem els ajuntaments perquè facin molt més del que estan fent fins ara i, de fet, ja la PA ha tingut iniciatives a nivell municipal. La última és la que assenyala un dels problemes claus, que és el tema dels pisos buits, perquè estan allà fent-se malbé mentre la gent està al carrer i, per tant, el que planteja és la sanció dels pisos buits perquè aquests pisos es fiquin a disposició en lloguer social per a les persones afectades i entenem que això es pot afrontar perfectament des de la via municipal, a part d'altres mesures complementàries, com és no ficar cap recurs de l'Ajuntament a disposició de cap desnonament, ni policial ni de cap altre tipus, al contrari, ficar tots els recursos per evitar aquests desnonaments o, per exemple, també no tenir tractes amb entitats financeres que executin desnonaments i es neguin a fer la dació en pagament en els casos de vivenda habitual, etc. O sigui, moltes mesures que es poden fer a tots els nivells competencials, també al municipal. Sí, Xavier Barrena, del periòdico. En el diagnòstic inicial que heu fet, heu parlat també de l'encaix de territoris en el que és l'Estat, entenent que no és precisament la vostra prioritat, ni molt menys, teniu una opinió sobre el tema de la consulta i el sentit del vot com a plataforma? Sí, a veure, hem de recordar que és, el que estem fent és una proposta a nivell municipal i, evidentment, aquesta no és la nostra prioritat. Sí que és veritat que en el nostre espai és un espai transversal, hi ha persones que és molt plural i de fet, aquest debat no l'hem abordat. El que sí que hem abordat és el debat sobre el dret a decidir. I sí que és veritat que hi ha un consens en l'espai de que aquest és un espai que vol apostar pel dret a decidir, però que a més vol portar el debat del dret a decidir més enllà de la qüestió territorial, que és on el tenen situats, no?, actualment, pues, el govern de la Generalitat. Nosaltres volem decidir, però volem decidir sobre molts altres aspectes i molta de la gent que participa en aquest espai, per exemple, ha de participar amb la iniciativa del multireferèndum, perquè es feia una idea, no? O sigui, nosaltres volem decidir sobre el dret a propi cos, volem decidir sobre els serveis públics, volem decidir sobre quina societat volem viure. I per tant, no només volem decidir el 9 de novembre, sinó que volem decidir abans i després. I en aquest sentit sí que és veritat que hi ha un compromís fort per part de la gent que forma part d'aquest espai, doncs, per apostar per la democràcia radical i per l'autogovern des de baix. I aquesta exigència, no?, que està en el sentit general de tota la societat, no només de la societat barcelonina, sinó del país, nosaltres som receptius, no?, i en volem fer bandera, no?, perquè, com us deia, la democràcia forma part de l'ADN de la nostra proposta, no? Per tant, sí, nosaltres, diguem-ne, impulsarem, diguem-ne, aquesta idea del dret a decidir a la ciutat de Barcelona i ens farem fort en vincular-lo a la qüestió, diguem-ne, més purament democràtica, no? Perquè a més pensem que Barcelona en aquest sentit pot tenir un paper clau. Sí, hola, Montse Castany, de TV3. Jo volia demanar-vos de que parleu de confluència, de que us plantejareu si fareu una candidatura a la tardor, però en els darrers mesos estem vivint allò una allau de plataformes, des de també partits clàssics, diguem-ne, iniciativa o així, que propugnen allò la unió amb moviments socials. I us heu plantejat si una nova sigla no serà més confusió, més competència, fins a quin punt voleu la confluència i si, a part de xerrar i recollir signatures, també parlareu amb aquests que s'han proclamat. El procés constituent fa la jornada municipalista, no?
no sé, a vegades s'ha criticat dels independentistes de que és un munt de sigles i que no es posen d'acord. Les esquerres, almenys a l'Ajuntament, veieu possible aconseguir aquesta confluència que parleu? Sí. A veure, Guanyem no és que estigui proposant-se com a marca electoral, és que aquesta és una sigla provisional que vol reflectir aquesta proposta que estem llançant a la ciutadania. Si finalment es valida l'hipòtesi i arriba a confluir, llavors es decidirà. Però no, vull dir, aclarim això, no estem proposant construir un nou xiringuito per competir amb la resta de xiringuitos que hi ha allà. De fet, el que nosaltres estem intentant és innovar, combinar el que ja existeix, el vell amb el nou, i intentar superar les lògiques de partit, no? La vella política, i intentar fer un dispositiu que sigui més que la suma aritmètica dels elements que el composen. No? Aquesta és la idea principal. Tampoc volem fer un front d'esquerres, com us deia a l'inici, tampoc volem fer una coalició de partits. No és això, no és una ensalada, no és una sopa de cicles el que proposem. No? I nosaltres el que hem fet és començar el que estem fent ara, el que us estem explicant, de sondejar de forma informal a persones que per nosaltres són importants en la ciutat, actors que per nosaltres entenem que haurien de confluir al voltant d'aquesta idea. I això significa donar prioritat a la gent que està organitzada en els moviments socials, a la gent que ja està, diguem-ne, en els centres cívics, a les cooperatives, no? a tots aquests espais, diguem-ne, que ja treballen per una hipòtesi semblant a la que nosaltres proposem, i també, en segon lloc, el que hem fet és parlar de forma informal, no hem establert canals oficials, parlar de forma informal amb persones vinculades a partits que pensem que poden ser proclius a la hipòtesi que nosaltres formulem. Però insistim molt en aquesta idea de que nosaltres la confluència, o sigui, la proposta, diguem-ne, una mica diferent, no? Si diem, si fem el de sempre, passa el de sempre. Si volem que les coses canviïn, haurem de fer coses diferents, no? Un primer comentari també al que deies, de que ja hi ha partits que han fet propostes de confluència. Clar, pensem que un partit existent, proposar-se com a pal de paller, és evident que no funcionarà, no? Perquè la política electoral actualment està plantejada en termes competitius. Nosaltres volem desbordar aquest plantejament i creiem que la millor manera de fer-ho és el que ja estem fent per confluir en el dia a dia i en els carrers i en els barris, que és fer-ho a partir d'objectius i de pràctiques. Aquesta és la clau de Guanyem Barcelona, que nosaltres no volem fer converses de despatx, no volem fer pactes de cúpules, ni amb moviments ni amb partits polítics, sinó que el que volem plantejar amb molta humilitat, amb molta honestedat, amb molta transparència, a partir d'ara és, anem a parlar d'uns objectius. Volem aturar els desnonaments de la ciutat de Barcelona, volem garantir els subministres bàsics, volem que ningú, i especialment els nens i les persones grans, ningú passi gana perquè hi ha menjar de sobres i no és tolerable que avui a la ciutat de Barcelona hi hagi gent passant gana. Volem garantir el transport públic, volem que hi hagin pràctiques realment democràtiques, que s'obrin les institucions, que hi hagin participació real, que es puguin escollir directament, per exemple, o sigui, més enllà de les proclames de participació, què vol dir participar, no? La participació avui en dia a nivell institucional està dissenyada com una cosa merament formal de dalt cap a baix. Això no és participació democràtica. La participació ja s'està produint en els barris, en els col·lectius, i el que hem de fer és reconèixer aquesta participació i donar-li tot el protagonisme, no? Descentralitzar al màxim, per exemple, seria un altre objectiu d'aquesta confluència que plantegem, que es pugui plantejar, com ja ha plantejat el moviment veïnal tantes vegades en aquesta ciutat, l'elecció directa dels regidors de districte, per exemple, que es puguin fer consultes vinculants, referèndums vinculants sobre grans qüestions de ciutat, sobre qüestions que afectin a partides pressupostàries importants. Però també un contracte ètic. Què vol dir un contracte ètic? No vol dir declaracions genèriques. Anem a fixar objectius concrets que avui són un clam ciutadà. Limitació de sous, limitació de mandats, que no es puguin acumular càrrecs. Què és això de polítics que porten 20 anys, 30 anys, amb diversos càrrecs de partit, d'institució, amb dietes, amb sous que no estan clars, que hi hagi una declaració de les rendes, de patrimoni, que hi hagi una declaració cada setmana de l'agenda d'amb qui es reuneixen els polítics per evitar les portes giratòries i els contactes amb els lobbies fora del control ciutadà, que hi hagin mecanismes de rendició de comptes mensual, per exemple, que els responsables de les diferents àrees hagin de rendir comptes davant de la ciutadania. Tot això serien exemples d'objectius i de pràctiques concretes que no ens les inventem nosaltres, sinó que la ciutadania, els col·lectius, els moviments que fa anys que treballen en aquests temes, fa molt de temps que les han ficat sobre la taula. I per tant, el que es tracta és de reconèixer el que ja és un clam ciutadà i a partir d'aquests objectius concrets, ciutadania en general, col·lectiu,
col·lectius, moviments i també organitzacions polítiques que realment vulguin canviar les seves pràctiques i que vulguin abordar una nova política a partir d'objectius i de pràctiques, doncs que comencem a treballar per aquesta confluència real i no nominal. Hola, hola. Jordi Molina, de Catalunya Plural i Diario.es. Volia fer una pregunta a qualsevol dels tres. Barcelona està governada des de fa uns anys per Convergència i Unió, però des que tenim democràcia, que ho han fet les esquerres, els volia demanar quina valoració fan de la gestió de les esquerres a la ciutat de Barcelona, no només del PSC, sinó amb puntuals pactes amb Iniciativa i amb Esquerra Republicana, i com aquesta gestió pot condicionar les relacions de futur de Guanyem amb aquestes forces. Gràcies. Bé, doncs, jo crec que aquest és un debat que ens hem plantejat. Nosaltres ens sembla que l'arribada a l'any 79, quan es van produir les primeres eleccions democràtiques a l'Ajuntament de Barcelona, va haver una frase que va tenir molt èxit, que era el poble entre els ajuntaments. I llavors es va dir una mica, no?, que hi havia una possibilitat, doncs, que els moviments socials que havien estat lluitant contra el franquisme, doncs ara tenien les institucions a favor, ocupaven les institucions i a partir d'aquí canviarien les coses. Jo crec que durant molts anys això va ser així, diguem-ne, la confluència entre la gent de Roquetes que havia fet el clavegueram ells mateixos, que havien, diguem-ne, segrestat un autobús per portar-lo dalt, la gent que havia lluitat a la Barceloneta o al Raval, va confluir amb un conjunt de propostes des de les institucions i durant molts anys, jo crec, almenys fins als Jocs Olímpics, jo diria, els processos, diguem-ne, de transformació de la ciutat van ser en molts casos molt positius. Jo crec que a partir del 92 o més o menys en aquells anys, jo crec que es comença a perdre una cosa que ara detectem amb molta claredat, que és la pèrdua de control i de lideratge institucional i públic. O sigui, avui a Barcelona estan decidint no les institucions en molts casos, estan decidint interessos privats que, diguem-ne, decideixen què fer, com fer-ho. La reforma de la Diagonal, qui l'ha feta? L'ha decidit l'Ajuntament, l'han decidit les botigues de la Diagonal. És a dir, realment comença a haver-hi, hem vist una iniciativa recent que parla dels Business Improvement District, no?, aquesta possibilitat de que les ciutats siguin governades, els trossos de la ciutat, per interessos privats que siguin capaços de gestionar, diguem-ne, els problemes que té la ciutat. És aquesta la línia en la qual ens volem embarcar? Jo crec que aquí hi ha responsabilitats, responent la teva pregunta, que no són només d'aquest govern municipal, sinó també dels anteriors. I això ens sembla que en som conscients i cadascú ha de prendre a partir d'aquí les decisions, però ens sembla que no podem pas dir que els problemes que hi ha a Barcelona són només dels últims 3 anys. Sí. Hola, Maria Dadalàs de Público. Dieu que es tracta d'un procés plural, obert, col·lectiu, no? I al mateix temps el Jaume Sens parlava del contrapoder que s'havia d'exercir des dels ajuntaments. I a més, el procés aquest obert i col·lectiu i plural s'estén, segons preveieu, fins a la tardor, no?, amb la qual cosa se suposa que poden evolucionar molt, diguem-ne, les propostes, perquè es parla del conjunt dels ajuntaments, no? Heu començat a treballar sobre regles, normes del joc, diguem-ne, per regular aquest procés, perquè, clar, diguem-ne, la participació, parleu d'unes entitats en primer lloc, després parleu d'unes altres en segon lloc, diguem-ne, les normes del joc, diguem-ne, per conformar aquest procés i els objectius, algú n'està pensant una miqueta? Com s'organitza l'espai? És que no l'he entès. Jo no he acabat d'entendre. Has preguntat de com estem pensant organitzar aquest espai? És això? No. Les relacions amb els altres espais, diguem-ne, no? Ah. Quins altres espais? Per exemple, imagino que tot és molt recent, diguem-ne, per tenir unes normes de joc. Jo el que us pregunto és si esteu treballant o pensant sobre... Hauran d'existir unes normes del joc. Si esteu pensant i com validar-les. Però normes del joc de l'espai que... De l'espai que poseu en marxa. De Guanyar en Barcelona, del procés que comença a partir d'avui. Sí, sí, de moment és un nucli, no? Llavors, diguem-ne, i sobre la ciutadania és plural...
no? Sí. No, de moment, com he dit, nosaltres hem pensat només aquest dispositiu de mínims, perquè precisament si diem que hem de fer la democràcia entre tots i totes, no podem sortir amb una cosa completament prefigurada i conformada, no? Però sí que hem pensat en ficar unes bases per possibilitar que això comenci. Aleshores, com he explicat abans, en aquest procés de l'estiu, a part de demanar la validació de signatures, també comencem una sèrie de converses en el sentit més ampli. En primer lloc, les xerrades als barris, no? Per contrastar efectivament el diagnòstic sobre la ciutat, sobre les prioritats, les problemàtiques, etc. Però a part d'aquestes xerrades obertes al públic que es publicaran a la web en els barris i on també es podrà començar a parlar d'hipòtesis organitzatives, no? Evidentment també farem xerrades i contactes amb espais organitzats en els diferents temes que ens semblen prioritaris, no? Pues en habitatge, en educació, en sanitat, en energia, en medi ambient, en tants altres. Anirem fent aquests contactes amb els espais organitzats perquè el que tenim molt clar és que seria un error gravíssim intentar ara generar una estructura que dupliqués estructures existents. O sigui, en cap cas ens plantegem nosaltres generar ara una altra estructura que en paral·lel estigui a les assemblees de barri, als moviment veïnal, a les coses que ja existeixen. El que hem de fer, en tot cas, és reforçar el que ja existeix, però no doblar-ho, no? I aleshores, el que faríem seria parlar amb aquests col·lectius, insisteixo, sobre el diagnòstic, sobre les propostes de ciutat, sobre aquests objectius que ens permetrien confluir, i aleshores, amb totes aquelles persones, col·lectius i eventualment organitzacions polítiques que es veiessin que hi ha les condicions mínimes per confluir, és quan aleshores a la tardor ens hauríem de ficar d'acord de quin és el dispositiu organitzatiu, no? Que evidentment ara ja hi ha una comissió de treball que va pensant, va veient diferents formes organitzatives, evidentment també hem d'aprendre del que ja existeix, no? Pues de moltes iniciatives que ja s'han estat fent en els darrers temps, i amb totes aquestes voldrem dialogar per aprofitar el millor del que ja s'estigui fent, però entre tots i totes acabarem de definir aquest espai organitzatiu a partir de la tardor, si és que es decideix tirar endavant amb la candidatura. Sí, soy Javier Alegría, del periódico El Raval. Si en el discurso que hacen el objetivo principal es recuperar las instituciones para el pueblo, quiere decir que las instituciones están en manos de alguien que habría que cambiar. En Barcelona, en Cataluña, en España y en Europa gobierna la derecha. Y un gran número de personas, casi un clamor popular desde abajo, considera que uno de los factores que ayudan a que esta situación sea así es la fragmentación de la izquierda. En el caso de que no se consiguiera una candidatura unitaria, Guanyin Barcelona tendría que elegir entre añadirse como uno más de los fragmentadores de la izquierda o ubicarse como parecido a lo que plantea Parlament Ciutadà, como grupo de presión. ¿Cómo ven ustedes esta cosa? Bueno, es que es, en cierta mesura l'hem respost a esta pregunta. El que voldríem insistir en aquesta idea. És un dispositiu de mínims i no és un partit polític. Seria una estafa si tinguéssim ja tot tancat, perquè precisament no podríem confluir. O sigui, els acords mínims, tenim una fulla de ruta i tenim unes propostes, però les hem de discutir amb molta altra gent. I s'ha de validar aquesta hipòtesi. La veritat és que aquest futurible, el que planteges tu, no ha entrat, no ens l'hem plantejat encara, però el que tenim molt clar és que no volem ser, com deia abans, un xiringuito més que competeixi amb el que ja existeix. O sigui, és per, diguem-ne, no és per afegir complexitat al mapa polític, més aviat és per reduir-la i intentar doncs, fer confluir el que ja existeix amb algo nou. No sé, és que no, jo no sé si vosaltres heu entès la pregunta, però... Sí, clar... sí. No, el que crec que preguntaves és, en el cas de que no aconseguíssim les signatures que estem buscant, hi hagués la impossibilitat de que això acabés de quallar des del punt de vista de generar aquestes complicitats. Perdón, pregunto dos cosas. No. Dos cosas. Una, si el diagnóstico del problema es, como digo, una hipótesis de que la derecha gobierna porque la izquierda está fragmentada, una, ¿qué opinan sobre eso? Dos, en el caso de que no se consiga una confluencia de la izquierda, ¿qué haría Guanyem? És que nosaltres no ho plantegem en termes de confluència de l'esquerra, eh? Aquestes paraules no són nostres. Són mies.
Son mías. Yo lo planteo así y hago esta pregunta concreta. Jo crec que aquí el plantejament que nosaltres estem fent és un procés que no parteix de la hipòtesi de situar-nos en la capacitat que tingui guanyem de generar complicitats i teixint, contrastant, etc. Acabar generant una candidatura única d'esquerres a la ciutat de Barcelona. No és aquest el nostre objectiu. No? El nostre objectiu es situa amb la hipòtesi de que hi ha molta gent a la qual no se l'escolta a les institucions, que ni participa en el sistema electoral. Si vostès relacionen abstenció a la ciutat de Barcelona per districtes i per barris, veurà que els barris que estan més fotuts són els que hi ha més abstenció. És a dir, la diferència de participació entre Baró de Viver, Torre Baró, Ciutat Meridiana i Pedralbes poden arribar a ser 40 punts a les últimes eleccions municipals. Per tant, imaginar que això ho resoldrem sobre la base de que crearem una candidatura unitària d'esquerres amb els que ja hi són, jo crec que això no té cap sentit. Una de les coses que s'està veient és que la gent comença a estar farta de que no se l'escolti, de que no se la tingui en compte, i això em sembla que és un plantejament que va més enllà de la clàssica distinció dreta i esquerra, que jo continuo pensant que té sentit, no és que estiguin negant aquesta distinció, no? Però no identifiquem, no?, l'esquerra amb els partits que es diuen d'esquerra, no? Sapiguem anar més enllà d'això i generem un procés de transformació. I per això insistim tant que no és un acord entre èlits que es busca per fer una llista cremallera, un d'aquí, un d'allà, no? Que això seria un plantejament típic, no?, de coalició de partits. Estem dient com podem desbordar una mica aquest procés sobre la base de contrastar les nostres hipòtesis, aquests compromisos mínims amb la gent, amb les institucions, amb les entitats, amb els moviments, i generar aquesta cosa de baix a dalt, no? És a dir, que la confluència s'imposi, no anar a buscar la confluència, sinó que la confluència s'imposi sobre la base del clam d'aquests que dius tu, no?, que estan, diguem-ne, amb la sensació de que no, les institucions no responen, no? Aquesta és una mica la hipòtesi, o sigui, no anem a competir, no és una sigla més que anirà a competir amb els partits o amb les entitats, és a dir, no anirem al Nou Barris a discutir el paper que té el Nou Barris, diguem-ne, la gent de l'Ateneu, la gent de la Prospe, la gent de la Torre Baró, ni a la Barceloneta, doncs a l'Associació de Veïns de l'Hòstia, no anem a discutir amb ells, no? No anem a competir amb ells, anem a aprofitar tot el que és el seu coneixement sobre la ciutat per canviar aquesta ciutat. Aquesta és la hipòtesi. Sí. Ostres. Sí, bona tarda, bravíssim. Vostès com a plataforma, com a moviment, com a catalitzador, vostès estarien d'acord en que Barcelona esdevingués la capital d'un estat independent? Que esdevingués què? Capital d'un estat independent. Si ho decideixen els ciutadans, és que no... Si estaríem d'acord, és que jo no entenc molt bé la pregunta, si estaríem d'acord que Barcelona fos la capital d'un estat independent, estarem d'acord amb el que decideixin els ciutadans de Catalunya. Assumiríem, òbviament. Com? No, sí que l'abordem, el debat de 9N. Hem dit que nosaltres estem a favor de la consulta, el que hem dit també que pensem que el volem desbordar, aquest debat. O sigui, nosaltres estem a favor d'aquesta consulta i de moltes altres consultes. El que ens sembla malament és que el debat del dret a decidir es plantegi per tapar altres debats i que no ens permeti decidir sobre altres aspectes. Sobre això sí que no estem d'acord. I no estem d'acord tampoc que es supediti la qüestió social a la qüestió nacional. Per nosaltres van plegats de les mans les dues qüestions. I en aquest sentit no compartim el diagnòstic, no?, del govern de la Generalitat quan intenta fer anar el país cap a un front d'unitat patriòtic i nacional per, entre altres coses, ocultar la seva responsabilitat en la crisi i amb aquest règim que ha sostingut des de
l'inici. El règim contra el que nosaltres lluitem és el règim que ha sostingut el partit que governa ara mateix la Generalitat. Llavors tenim objectius diferents. I nosaltres per això, diguem-ne, apel·lem al municipalisme i agafem mà de la història, perquè nosaltres l'imaginari en els que ens sentim còmodes precisament és l'imaginari de les eleccions municipals, no? Les del 31, quan es va produir la ruptura del règim, precisament després de la victòria d'una confluència molt gran que es va produir en els municipis de Catalunya. No? Sí, jo sé que potser som una mica capquadrats i estem molt encotillats en el sistema tradicional de partits, no. Però jo... M'agradaria que matiséssiu la diferència entre, o jo no acabo d'entendre com casa, el no voler ser una sopa de sigles, però tampoc voler fer una candidatura única d'esquerres. És a dir, com si aconseguiu les 30.000 signatures, si tot funciona, si va bé, si a la tardor us heu d'articular, com us imagineu que pot anar això de cara a les municipals del 2015? Sota quina forma, entenc que vols dir, no? Sota quina forma concreta? Poden ser diverses. O sigui, per exemple, pot ser doncs, una agrupació d'electors, podria ser una, per exemple. Poden ser diverses formes, però insistim, seran aquells i aquelles que hagin de confluir les que decideixin què és el que es fa. No? Però per nosaltres sí que és important la diferència. Entenem que no, amb les inèrcies i amb el dia a dia és difícil fer matisos, no? Però avui que tenim més temps per parlar, per exemple, sí que és important la diferència o el matís entre la unitat i la confluència. No? Quan tu busques unitat, el que busques és eliminar diferències per unificar, per exemple, amb un sol partit. No? I no és la nostra voluntat. Pensem, no, que una cosa és la fragmentació que genera impotència per aconseguir determinats objectius comuns, això és una cosa, i una altra cosa és la riquesa de la pluralitat, que això és una fortalesa si se sap articular. No? Nosaltres el que plantegem és que s'ha de fer una confluència que articuli la pluralitat amb objectius comuns. I objectius comuns ara mateix és arribar a les institucions per ficar-les al servei de la ciutadania. Això és un objectiu claríssim, no? Democratitzar les institucions, però no quan hi arribem, sinó en el mateix procés que ho fem. I per tant ens hem d'inventar noves formes també per fer això. I a més ho complemento amb una altra cosa. Aquest procés, si tira endavant, no acabarà en absolut el dia que se celebrin les eleccions, sigui quin sigui el resultat. No? O sigui, guanyar Barcelona només es produirà si aquest procés es fa amb un procés de mobilització molt ampli que desbordi les pròpies eleccions, perquè inclús guanyant numèricament unes eleccions, avui els poders econòmics, fàctics, són tan forts, les pressions són tan grans i a més són supramunicipals, supranacionals, són europees, són de la troika, no? Són de multinacionals absolutament globalitzades, i per tant per fer front en aquestes pressions tan fortes que hi ha d'aquests poders fàctics només es pot fer si hi ha un contrapoder molt fort, si hi ha una majoria social que segueix mobilitzada després del dia de les eleccions, que segueix vigilant a l'administració exigint que es compleixin tots els objectius que s'ha proposat aquella confluència. No? I per tant aquest procés vol ser molt més que una articulació amb una finalitat electoral, perquè sabem que només això no seria suficient. Sí, heu parlat de que hi ha responsabilitats de l'Ajuntament anterior i de l'actual en l'actual model de ciutat. A mi m'agradaria saber com condiciona això actualment la confluència entre partits. Vol dir, si és possible la confluència amb partits responsables de l'actual model i què hauria de passar a priori? Contesta, però ja has contestat, no? Sí, de fet ja abans ja ho hem dit, no? És a dir, jo crec que des del nostre punt de vista, la diagnosi que fem sobre la ciutat implica que les responsabilitats van més enllà d'aquest equip de govern i evidentment no es distribueixen de manera igual, no? Entre qui ha portat sempre la direcció de la ciutat i altres forces polítiques que també hi han sigut, que també tenen la seva part de complicitat. No? Jo crec que en aquests moments hi ha partits polítics que estan d'alguna manera intentant refundar el règim i partits que estan donant-se en compte que aquest règim no es pot refundar, que s'ha de canviar. Jo crec que aquesta és una diferència important. No? És a dir, estem assistint a nivell de tot l'estat espanyol a un procés com de refundació de règim una mica estilo Gato Pardo, no? És a dir, no? És a dir, canviar algunes coses perquè res canviï. Hi ha forces polítiques que s'estan apuntant a això i hi ha altres forces polítiques que entenen que això no té cap sortida i que cal modificar aquesta situació.
Nosaltres ens trobarem més fàcilment amb aquestes forces polítiques que vulguin canviar l'actual sistema de fer les coses, l'actual règim, que acceptin que s'ha de transformar de manera radical, que vol dir anar a les arrels, l'actual sistema, i no ens trobarem amb aquells que estiguin simplement fent canvis cosmètics. Hola, perdoneu, estic aquí darrere. Clar, tinguent en compte doncs, que el vostre discurs l'he sentit en el cas de la CUP, l'he sentit en el cas de Podem, l'he sentit en el cas de Procés Constituent, ara el torno a sentir. Si eliminem que la CUP i Podem són plataformes electorals, de manera que queden descartades perquè vosaltres no ho reconeixeu com a tal, jo voldria preguntar-vos quina és la diferència de Guanyem amb el Procés Constituent i si no veieu risc, i insisteixo molt amb el que diuen els companys, però és que no acabo d'entendre quina diferència hi ha, però si no veieu risc que al capdavall la majoria social que vosaltres enteneu o detecteu que dona suport a aquest esquelet d'ideari que presenteu no pot acabar fragmentat en petites minories que diuen si fa o no fa el mateix, diguem-ne. No se sent bé, No hem sentit molt bé la pregunta, però jo pel que he entès les diferències entre diferents propostes, no? Jo en dic una, no sé. Bàsicament, les propostes es fan en àmbits molt diferents. Jo crec que el que comparteixen aquestes iniciatives que tu has enumerat és un cert diagnosi de crisi de règim, que operen en un context de descomposició, no? del règim, això és veritat, però unes són propostes que es formulen a nivell autonòmic i altres propostes que es formulen a nivell europeu. Les formes en què es fan també són diferents, no? I de fet, sí, jo no sé, és que jo no he entès molt bé la pregunta. No, però jo diria, si jo l'he entès bé, jo el que diria és que el procés, és a dir, tu parles de que hi ha un procés de diagnosi molt semblant del que nosaltres diem, que el sents a la CUP, que el sents a Procés Constituent. Exacte, molt bé. Doncs això el que indica és que tenim un espai de confluència molt gran entre totes aquestes persones, grups, entitats i també en aquest cas forces polítiques que tu has esmentat, que tenen un diagnòstic semblant. El que aquí plantegem és, hi ha una possibilitat real de guanyar a la ciutat de Barcelona? Per tot aquell conjunt de forces, entitats, moviments i ciutadans que entenguin que no podem seguir amb les coses igual? Llavors, nosaltres potser la diferència és que no som d'entrada una plataforma ja electoral, sinó que ens proposem com un espai en què això pugui donar-se generant complicitats i teixint complicitats perquè això sigui possible, no? Per tant, no hi veig la contradicció, el que veig és l'oportunitat del que tu planteges. Però bueno, més que la diferència, aleshores, per no fer equívocs amb les paraules, més que la diferència, l'especificitat, diríem, d'aquesta proposta és que parteix de Barcelona, o sigui, és una aposta municipalista per diferents arguments, a més, vull dir, no perquè sí, sinó perquè també, o sigui, les persones que impulsem això, ens sembla que el municipalisme és l'aposta més coherent per començar una revolució democràtica, és començar des de baix, des del territori que es coneix, on es fa quotidianament la democràcia o la no democràcia, on cada dia ens enfrontem a la desigualtat, no? I per tant, començar pel municipi ens sembla el més coherent, però a més ens sembla també una oportunitat perquè Barcelona no és qualsevol ciutat. O sigui, això per nosaltres també és molt important. L'aposta de Barcelona és especialment engrescadora i pensem que ho pot ser per molta més gent perquè Barcelona té una tradició d'innovació política i de confluències en el passat molt important, de gran riquesa social i política, i això per tant és una gran oportunitat per plantejar-se aquesta proposta, a més amb l'ambició de guanyar, que és una altra de les coses específiques d'aquesta proposta, que no fem això per generar una marca que competeixi amb altres marques, sinó que plantegem això perquè realment surti una confluència prou àmplia i forta per plantejar-se guanyar, en aquest cas, l'Ajuntament de Barcelona. Sí, jo us volia preguntar, o sigui, tu acabes de dir ara, aquí, sí. Tu acabes de dir ara que en principi això com una plataforma municipalista, però vosaltres, si realment us va bé i accediu a l'Ajuntament de Barcelona, us podríeu plantejar a mitjà o a llarg termini
accedir a altres àmbits institucionals, com per exemple l'àmbit català o l'àmbit estatal espanyol? De moment no ho tenim plantejat, això, però no, em sembla, vull dir, és una proposta municipal. Jo crec que hi hem de remarcar això. Això és una plataforma, o podem també anomenar-ho moviment polític. A diferència dels moviments socials, els moviments polítics problematitzen la mediació institucional, no? I la proposta és fer-ho a Barcelona. Si es plantegés a un altre àmbit, no seria aquesta proposta, seria una altra proposta. Si nosaltres participaríem en una altra proposta que algú fes, doncs això no ho sabem, el futur dirà. Però el que sí podem dir és que esperem que això tingui un efecte multiplicador, com de fet ja està succeint. O sigui, fins ara nosaltres no ens havíem presentat i només per filtracions parcials que s'han produït a la premsa ens ha arribat un feedback massiu d'altres municipis, d'altres llocs d'arreu, de Catalunya, de l'Estat, inclús d'alguns llocs d'Europa, de gent molt engrescada amb el poc que havia transcendit d'aquesta iniciativa i amb ganes de generar ja vincles entre iniciatives similars que no necessàriament s'han de dir igual, perquè aquí l'important, insistim, no és la marca, no és generar un nou partit, sinó sobretot que comencin processos reals de democratització, es diguin com es diguin, no? Sí, en aquest sentit, només això, o sigui, el que sí que ens hem plantejat és que això pugui ser palanca de canvi, que pugui ser, diguem, una punta de llança d'algú que comença aquí, però que sí, és veritat que ens agradaria que generés il·lusió a altres llocs, però sempre en l'àmbit municipal. Retornant al tema de la consulta, heu dit que no heu nascut per indicar a la gent que ha de votar de cara al 9N, però jo sí que us volia preguntar a vosaltres tres com a portaveus, com en aquests moments cares visibles del moviment, si la vostra aposta ara mateix és un sí-sí, si és un sí-no o si és un no. Gràcies. El que havíem previst que era probable que sortís aquesta pregunta i el que s'ha acordat col·lectivament és que com a portaveus de Guanyem, que és una plataforma ciutadana molt àmplia, on l'eix comú és la democràcia, el dret a decidir en el sentit més ampli, hem decidit que avui no opinaríem a títol personal sobre aquesta qüestió. A partir de demà, quan es facin entrevistes, no tindrem cap inconvenient, vull dir que no defugim en absolut la pregunta, en podrem parlar. Ja hem dit que a la plataforma hi ha opcions plurals, hi ha les diferents posicionaments, això ja us ho diem, a la plataforma hi ha opcions que estan per la independència i altres que estan per el federalisme, però en qualsevol cas les opcions personals nostres avui no han de ser la notícia, no han de ser el titular, avui el titular ha de ser Guanyem. Gràcies. Gràcies. Gràcies.